La nova plaça de les Glòries haurà de ser un espai verd, sense desnivells i sense cotxes, i s'hi hauran d'ubicar els equipaments que reclamen els veïns. Sobre aquestes premisses hauran de treballar els arquitectes que vulguin optar a dissenyar aquest espai. Avui s'han publicat les bases del concurs que servirà per escollir la millor proposta. L'esplanada verda que ha guanyat glòries davant del Disseny Hub pot servir d'inspiració per al futur disseny de la plaça. A les bases del concurs es recull que el nou espai ha de ser pla, amb el màxim de zona verda possible. No hi haurà trànsit en superfície que haurà d'absorbir la trama de l'Eixample i un únic túnel per sota la Gran Via. Els projectes hauran d'incloure els equipaments pactats al compromís de glòries i es podran agrupar en edificis multiusos envoltant la plaça. El que pretenem és precisament endreçar aquest espai, fer que aquest espai esdevingui una plaça parc. Volem que sigui un centre d'activitat econòmica i també volem que sigui un lloc per viure-hi. El jurat del concurs estarà presidit per l'arquitecte brasiler Jaime Lerner, de renom internacional. L'acompanyaran 11 professionals més del sector i 2 representants veïnals. Tots ells hauran d'escollir en una primera fase 10 projectes, dels quals en sortirà el guanyador, que rebrà un premi de 40.000 euros. La decisió final se sabrà al febrer de l'any que ve. La resta de participants tindran una compensació econòmica de 20.000 euros. El concurs no alterarà el calendari d'obres ja pactat. El trasllat als nous encants, molt avançats, començarà aquest mes per obrir-lo ja al públic al juny. L'anella viària es desconstruirà a finals d'aquest any en fases i el trànsit es desviarà en superfície de forma provisional. El túnel per la Gran Via s'iniciarà abans que acabi aquest mandat. La convocatòria d'aquest concurs no satisfà el grup municipal d'Iniciativa. El líder d'aquesta formació, Ricard Gomà, considera que el govern municipal ha tirat pel dret sense respectar un acord de l'últim plenari, el de convocar la comissió de seguiment de les obres de la plaça de les Glòries abans de prendre cap decisió. Ens hagués agradat que la comunicació de les bases del concurs sobre l'espai urbà de Glòries s'hagués produït a posteriori i com a fruit de la reconstrucció de tots els acords i tots els consensos amb els veïns i les veïnes. Per tant, nosaltres rebutgem que l'ordre hagi estat primer una nova sortida unilateral del govern i després la convocatòria de la reunió. El govern municipal ja ha dit que la comissió de seguiment de les obres es reunirà a finals d'aquest mateix mes.